Com que aquest any no podrem gaudir de les precioses catifes que guarneixen els carrers durant el Corpus, des dels museus de Sitges us animem a indagar sobre els orígens d'aquesta festa i a decorar les vostres cases amb la vostra pròpia catifa. El Corpus o Corpus Christi és una festivitat de l'Església Catòlica destinada a celebrar l'Eucaristia. Aquesta festa se celebra per primera vegada el 1247. La festivitat de Corpus coincideix amb l'esplendor de la primavera. Des d'un principi ha estat una festa joiosa i alegre, en l'alentiment de l'Eucaristia. Sabeu què és l'Eucaristia? Doncs és una cerimònia religiosa de l'Església Catòlica en la qual es recorda la mort i la resurrecció de Jesús. Fins al moment actual és considerat un esdeveniment religiós, social, cultural i festiu de gran importància. La processó de Corpus, històricament, era una de les festes més importants de l'any. Durant segles ha sigut l'única processó que passava per tots els carrers de la vila. És a dir, quan s'obria un carrer nou, la processó també hi passava. Després de la Guerra Civil es va mantenir el recorregut actual. Sabíeu que les processons del Corpus són l'antecedent de les actuals cercaviles de moltes festes majors? La raó era perquè a la processó de Corpus s'hi vinculaven tots els estaments civils i religiosos per participar en la festa, com són gegants, dracs i balls populars, convertint-se històricament en un format per a altres festes i processons. Per què és tan conegut el Corpus de Sitges? Doncs per les seves magnífiques catifes de flors. Aquestes catifes es caracteritzen per estar formades només per elements florals i vegetals. Sabíeu que un dels seus elements distintius és el clavell? També s'utilitzen altres materials, com per exemple xiprer, gespa, pellofa d'arròs i altres tipus de flors, tot i que en els inicis d'aquesta festivitat els materials que més s'utilitzaven eren ginesta, flor de Sant Joan i xiprer. L'any 2018, els museus de Sitges van ser els encarregats de fer la catifa del cap de la vila amb motiu del centenari de Maricel. Heu de saber que la catifa que es fa al cap de la vila de Sitges és la més important de totes, ja que és el lloc del recorregut on se situa l'altar esperant el pas a la processó. Des dels seus inicis fins avui dia han estat 68 entitats les que han confeccionat la catifa del cap de la vila. A la vila de Sitges hi vivia un pintor anomenat Arcadi Mas i Fontdevila. Aquest poble de mar era un lloc molt estimat per ell, fins a tal punt que l'any 1886 s'hi va quedar a viure. No sé si sabeu que Sitges era molt coneguda per la llum que tenia i té. Per això, Mas i Fontdevila no va dubtar en centrar les seves obres a captar aquesta llum. Entre els seus quadres es troba la processó de Corpus, que va pintar l'any 1887. A la part inferior hi veiem les figures que conformen el seguici de la processó. Com podeu veure, abans les flors eren abocades des de les finestres i balcons. No va ser fins al 1890 que es van començar a dissenyar les catifes com les coneixem avui dia. En tot el quadre, Mas i Fontdevila s'esforça a representar les tonalitats de colors i les formes tal com eren a la realitat que ell estava veient. Podem veure els colors vermells, els daurats, els blaus i els verds com brillen amb força. Si algun dia visites els museus de Sitges, podràs trobar aquesta obra a la primera planta del Museu de Maricel. L'Ajuntament de Sitges cedeix un tram de carrer i unes mides a totes les associacions, veïns o escoles que hi participen. Les diferents agrupacions pensen i dissenyen la proposta de catifa que es realitzarà i a la nit de la vigília de Corpus es reuneixen tots per començar a confeccionar les catifes. Els primers passos són dibuixar amb un guix o pintura el disseny amb l'ajuda de plantilles sobre el terra i alhora es comencen a desfollar tots els clavells que donaran color a les seves catifes. Al vespre es comencen a col·locar els materials preparats la nit anterior sobre el disseny i les catifes comencen a agafar forma. No només hi participa gent d'entitats o associacions, sinó que estan obertes a tot el públic que hi vulgui participar. Les catifes de flors de Sitges són obres d'art efímer. Això vol dir que són obres d'art creades principalment per destruir-se, trepitjades per la processó del Corpus o, en els pitjors dels casos, per la pluja, en cas que el temps no acompanyi. Per cert, durant el Corpus Christi també es pot veure l'espectacle de l'ou com balla.
un dels elements més característics de la celebració del Corpus a la Catedral de Barcelona, que és una representació simbòlica de l'Eucaristia. Aquest espectacle també es pot veure al brollador del Palau de Maricel. A més, els museus de Sitges també realitzen diferents activitats com el taller de Corpus o la decoració del nostre estimat Racó de la Calma. Tot seguit us expliquem com hem fet la catifa des de casa pas a pas. Abans de tot, necessitarem una llista de material. Per fer la catifa hem utilitzat fulls blancs, una capsa de sabates o una base de cartró, un regle, un llapis i una goma, pinzells, cola blanca, paper de cera de colors, arròs, sal i guixos de colors, tisores o cúter, pinces, recipient amb tapa o tàper. El primer pas a l'hora de fer la catifa és pensar un bon disseny en un full blanc. Haurem de procurar que la catifa ens quedi ben centrada i simètrica. Per això ens pot anar bé una quadrícula. Necessitarem un regle, un llapis i una goma. Primer dibuixarem amb el regle la línia vertical i marcarem els números del regle a la línia. Farem el mateix amb la línia horitzontal i tindrem un quadrat o un rectangle. Ara toca fer els quadrats de la quadrícula. Els podeu fer de la mida que vulgueu. En aquest cas farem que mesurin 3 centímetres. Per tant, amb l'ajuda del regle, anirem fent una marca cada 3 centímetres a tots els costats. Si ho hem fet correctament, podrem unir aquestes marques amb línies verticals i horitzontals, aconseguint els quadrats que volem. Un cop facis el dibuix a sobre, podràs traslladar-lo exacte al cartró. Nosaltres hem escollit com a protagonista l'escut de Maricel. El pots acompanyar de sanefes, flors, formes geomètriques o el que més desitgis. Per fer la base de la catifa ens pot anar bé utilitzar un tros de cartró o cartolina. Nosaltres hem utilitzat la tapa d'una capsa de sabates. Com veus, la nostra tapa estava enganxada a la capsa. Si en tens una com la nostra, demana ajuda a algun adult o adulta per utilitzar el cúter o bé fes-ho amb unes tisores, però amb molta cura. Un cop hagis arribat a la idea del disseny que realitzaràs, és hora de plasmar-lo a la teva base. Repeteix la quadrícula tenint en compte que els quadrats hauran de ser proporcionalment més grans depenent de la mida de la base. En el cas que la teva base sigui més gran, hauràs de fer els quadrats més grans. Per exemple, si el disseny has fet els quadrats cada 3 centímetres, a la base els hauràs de fer de 6 centímetres. Marquem la quadrícula i dibuixem el nostre disseny. Heu de tenir en compte que heu de comptar els quadrats per saber on començar a dibuixar. Pensa que aquest dibuix és només un esborrany, que acabarà desapareixent. Et recomanem, doncs, que ho facis en llapis per si t'equivoques. Heu de marcar amb llapis de quin color anirà cada part del vostre dibuix. Per a la decoració de la base de la catifa, nosaltres hem realitzat una barreja de sal amb guix de color verd, encara que pots utilitzar el material que vulguis. Per a fer la sal de colors, aboca la sal en un tàper que tingui tapa. Afegeix el guix de color que més t'agradi i rasca l'ajudanta d'unes tisores o trosseja'l. Un cop tinguis la sal i el guix trencat, tapa el tàper i sacseja'l bé. La sal es començarà a tenyir del color que hagis afegit. Abans de començar amb els ornaments, és important que acabem el fons, ja que després serà molt més senzill enganxar-hi la decoració. Escampa la cola blanca amb l'ajuda d'un pinzell sobre les parts que havies marcat per destinar-hi la sal de colors. Fes aquest procediment tota l'estona. Mentre la teva base amb sal es va secant i fixant al cartró, és un bon moment per crear els motius que formaran part de l'ornamentació de la catifa. Nosaltres hem utilitzat paper de seda de diferents colors. Trenca trossos de paper de seda i fes boletes. Un cop tinguis totes les boletes de paper de seda necessàries, cal repartir-les en els llocs on t'agradin més. Fes el mateix procediment que has fet amb la sal, escampant cola allà on vulguis i posant la boleta de paper de seda a sobre. Aguanta-la fort uns segons i repeteix el procediment amb tota la resta. Com veus en el nostre disseny, hem volgut afegir el símbol del Palau de Maricel, però en aquest cas, per fer el fons, utilitzarem arròs.
Escampa cola blanca allà on vulguis posar l'escut i ves enganxant granets d'arròs d'un en un, o de mica en mica. Pots ajudar-te amb unes pinces, potser et resultarà més fàcil. A mida que la base es vagi assecant, si t'han sobrat boletes de paper de seda i les vols afegir, ara és un bon moment per col·locar-les. Si la teva base no ha quedat del tot coberta, repeteix alguns dels passos que hem fet des de l'inici. Escampa cola blanca i a poc tapa tots aquells espais que no han quedat ben coberts. Nosaltres hem utilitzat tots aquests materials, però si no en tens algun d'ells, pots utilitzar altres que tinguis per casa. A continuació, et deixem algunes imatges de catifes de flors d'altres anys que s'han pogut veure pels carrers de Sitges. Potser et serveixen com a font d'inspiració pel teu disseny. Un cop acabada, esperem la teva fotografia de la catifa realitzada a casa. I esperem també que tingueu un bon dia de Corpus.